Llapis Termosan, Estudis Compal. La peça, datada entre 1930 i 1935, és un cartell publicitari dels laboratoris farmacèutics Domènech, situat antigament en aquest mateix edifici. Es tracta d'una fotografia en blanc i negre de 28 per 22,5 centímetres, on se'ns mostren les propietats del llapis Termosan contra tota mena de dolors, cops i congestions. Estilísticament, tant pel que fa a la imatge com a la tipografia, forma part del corrent denominat Art Deco que va sorgir en el període d'entreguerres. L'obra forma part d'una col·lecció de 5 cartells. En tots ells apareix el bust o l'esquena d'una dona jove amb mitja melena rossa, amb roba interior de setí i en alguns d'ells amb mitges amb lligacames negres. La composició en diagonal, d'esquerra a dreta, accentuada pel contrast entre la llum i l'ombra, dona força i dramatisme a la imatge. En alguns és la pròpia mà de la dona qui s'aplica el medicament posant-lo suaument per la zona dolorida. En d'altres apareix una mà masculina, no pas d'un metge amb bata blanca, sinó un home amb camisa i americana que talla la diagonal inicial amb la diagonal formada pel seu braç i que focalitza la mirada en el llapis Termosan. L'he de comprar com sigui. Aviam si em puc acostar a la farmàcia en un moment que ell no estigui a casa o amb l'excusa d'anar a comprar el pa. Em mataria si sabés que faig córrer la veu que algun dia se li'n va la mà. Diu que ho fa pel meu bé, que tinc el cap ple de pardals. Ho fa perquè m'estima, diu, i a vegades me'l crec. A la farmàcia he dit que tenia dolor al coll i l'esquena perquè m'havia donat un cop amb una porta mal tancada. La farmacèutica anava per feina i ni m'ha mirat. L'he dut amagat a la butxaca de l'abric com qui tragina un tresor o un secret. A casa l'he guardat a la calaixera entre les calces, els sostenidors i els visos de setí que tant li agrada comprar-me. No sé com l'ha trobat. Poder quan surto a comprar aprofita per remenar calaixos esperant trobar la carta d'un amant imaginari que tant l'obsessiona. Li he dit que era per calmar els dolors dels cops. Ha rigut i amb sarcasme m'ha dit que exagero. Ara em peguen més sovint i amb més força. Diu que el que més el satisfà és posar-me aquest miraculós ungüent com si res no hagués passat. No m'agrada aquest joc, no acabarà bé per mi.